Us presento en Nacho Tarrés, que coordinarà aquesta taula. Amb aquesta taula hem volgut posar l'accent entre si hi ha possibles connexions, si hi ha possibles vincles a explorar entre el que és, que segur que sí que hi són, com han de ser, com s'han de fer, entre el que és diguem-ne, el treball en el sector de la música des dels projectes socials amb vocació de transformació i els projectes o les plataformes, els recursos que d'una o altra manera estan al servei del que s'anomena indústria de la música i si es pot crear aquests vincles i aquestes interaccions entre aquests dos, diguem-ne, segments del sector de la música. Nacho Tarrés. Moltes gràcies, Ferran. Podeu anar pujant els que esteu cridats a participar en aquesta última taula rodona del dia. Com veieu, l'horari se'ns menja. Per tant, intentarem recuperar el temps perquè tothom pugui anar a dinar i també donar aquest espai necessari de tancament amb aquest concert o aquesta intervenció final musical del cor de dona gospel. Benvinguts, benvingudes. Bé, aquí una mica, com deia el Ferran, el que ens proposem és dir, anem a intentar veure la indústria de la música com a indústria, quan parlem d'aquesta paraula que també a la majoria de persones del voltant de la música, si més no els artistes, ens fa sempre una mica de tremolor la paraula indústria i música, però entenem que la indústria és un fet i anem a veure com a intentar donar resposta si realment la música i el sector de la indústria de la música en concret té capacitat socialment transformadora. Llavors, per intentar contestar aquestes preguntes, tenim aquests membres tan interessants que són uns representants d'uns quants projectes en diferents mirades que treballen ja sobre aquesta, no necessàriament és l'objectiu final, però formen part d'indústria en aquest sentit, i també la Fila Zero, que intentarem que també pugueu fer les vostres aportacions. Us sembla que d'alguna manera puguem explicar breument, però ja a través de contestar la pregunta, què és el que feu vosaltres i com donaríeu resposta a aquesta pregunta, si realment això, si la indústria musical té capacitat socialment transformadora. Al meu costat, comences tu, Sònia? Va. Hi ha algú que li vingui més de gust arrencar? No? Doncs Sònia, em sembla que et toca a tu. Tu d'entrada ja crec que ja feu molt directament això amb les teves propostes, no? Bé, d'una banda, com a directora de Propacultura i fundadora, penso que era un espai, des de fa 12 anys que es va iniciar l'auditori, un espai en principi bastant humil, de simplement apertura de portes, de la programació general de teatres, actualment auditoris i museus, prop de 100 de Catalunya. Apertura de portes vol dir que puguin gaudir persones de les que ens acaba de dir la Núria, que estarien en principi no incloses dintre del públic cultural i que puguin gaudir dels espectacles i de la programació cultural i, si parlem de música, de concerts. Curiosament, fent tan poc, poden passar moltíssimes coses. El qual és un punt de vista molt interessant perquè vol dir que començant per poc, com pot ser obrir les portes, si hi ha transformacions que es fan, transformacions o accions a partir de despertar emocions, a partir d'un munt de coses, de compartir amb companys experiències, etc., doncs això, el positiu que té és que no et quedes aquí, sinó t'anima a anar més enllà, a començar projectes participatius, etc. i tal. La sort que hem tingut és que, com que la seu està a l'auditori i allà experimentem més coses que després intentem traslladar, transmetre, contagiar, treballar en xarxa amb altres equipaments culturals, també de música, etc. Doncs bé, ara no, ja em pararé aquí, però jo diria que evidentment des de la participació, és a dir, des de donar escenari a totes aquestes persones, penso que evidentment els equipaments culturals i sobretot públics, ha d'estar a l'ADN. Jo crec que a vegades
potser costa entrar, però després ja no pots deixar, perquè és molt, molt gratificant. Bueno, porta aquell plus de l'intangible, no? O es pot fer tangible? Perquè a vegades quan parlem d'indústria, la indústria acostuma a parlar de coses que numèricament han de sortir uns números, s'ha de poder obrir la porta i han de sortir això, els números en aquest sentit. Bé, jo diria que m'ha fet gràcia, has començat dient et toca a tu, jo crec que a algú li sona aquest nom, no? Vull dir, hi ha projectes que han liderat l'Ester Bonal i la Núria Sampere, que han participat a l'Auditori justament compartint música amb l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya. I jo diria que tot és un aprenentatge i un camí, perquè els últims anys, l'últim any, s'ha incorporat dintre de la programació habitual de l'orquestra com una obra de 15 minuts, com podria ser una estrena o de qualsevol contemporània. Clar, quan veus la reacció del públic davant de l'autenticitat de la proposta, i evidentment hi ha darrere uns professionals, que són compositors, directors, etc., penso que és indiscutible. I a més hem tingut feedback de persones del públic general que estaven especialment agraïdes d'haver escoltat. Per tant, jo crec que és un camí sense retorn, vull dir, a més a més. Encara no sabem massa d'on ens porta, no? Molt bé. Seguim amb el Simon, el Simon Holst. Ell és coordinador del projecte social de l'Orquestra Simfònica del Vallès i pel que sabem aquest projecte va molt més enllà del que és una simple orquestra, és una cosa, és experimentar l'autogestió, no? Explica'ns una mica això i una mica també com veus aquesta mirada de la indústria, no? Sí, per començar m'agradaria fer-vos una pregunta. Quants de vosaltres heu assistit a un concert d'una orquestra simfònica? Podeu aixecar la mà? O sigui, molta gent. I ara, quants heu parlat amb un músic que és professional i toca en una orquestra? O sigui, heu tingut conversa? També bastants. I els que... O sigui, quants heu anat a un assaig d'una orquestra? O sigui, ja anem bé. El que a nosaltres ens agradaria que fos un equilibri entre totes les preguntes que us podria fer ara en el contacte entre una orquestra professional i el públic o tota la comunitat. I a la Simfònica entenem una mica el projecte d'orquestra no només de fer assajos al matí, un concert a la nit, d'anar a diversos llocs, d'intentar fer una programació innovadora, sinó també que estem oberts. I això vol dir, gràcies també a la propacultura, per exemple, que tenim la majoria dels assajos que fem, intentem obrir-los, que ve gent que ve a través de la propacultura, venen casals de gent gran, venen nens d'escoles, i això no només és una cosa que ens agrada fer des del departament social, diguem-ne, sinó també és una experiència pels músics, perquè ells no estan com estaven potser fa 20 anys, que estava tot... Jo faig la meva feina, vaig assajar, faig un molt bon treball, sinó poden parlar amb la gent que ve, algun músic baixa abans de l'assaig a tocar pels nens que venen, ensenyar els instruments i això. Llavors, intentem que el projecte d'una orquestra simfònica sigui integral, diguem-ne. I a part, crec que també ho posa al programa, fem una mica el que es diria projecte social, que són més projectes externs que no van tant amb el dia a dia de l'orquestra, que crec que el programa surt del Mosaico de Sonidos, que es va fer a tot Espanya fa 2 anys, que durant un any orquestres simfòniques van treballar amb gent amb discapacitat funcional, diversitat funcional, estic mesclant les dues paraules, i fem projectes en presons, ara tenim un projecte amb escoles a Sabadell on va cada setmana un músic a donar una classe d'orquestra, diguem-ne. Això també és l'altra part, però entenem que el projecte d'una orquestra ha de ser integral i llavors és necessàriament social i hem d'intentar fer-lo possible. Així és com intentem fer. Molt bé, molt interessant, segur. L'aportació... També anem a parlar una mica amb el taller de músics, que teniu molts anys d'experiència. L'Àlex Serra, des del taller, també heu treballat molt aquesta mirada social.
Com veus des del taller intentar contestar aquesta pregunta sobre la indústria i el tema social? Quins lligams hi pot haver? Com bé dius, el taller de músics són moltes coses, no? Perquè hi ha des de la part de l'escola que es va crear l'any que ve farà 40 anys, ja per començar ubicant-se en el barri del Raval amb què representava l'entorn del Raval l'any 79, i crec que va néixer amb una voluntat de transformar una mica allà on sempre hem anat, no? I des del 2014 hi ha el que és l'àrea social, en què tenim 3 projectes bastant diferents entre ells. N'hi ha un que potser més directament sí que podríem parlar que està vinculat o pot tenir una incidència dins de la indústria musical, que és el Cabal Musical, que és un projecte potser dels 3 el més conegut, que enguany ara estem en procés de selecció. De fet, fem les audicions aquest divendres i el dissabte. Serà la 4ª edició i es treballa buscant jove talent musical de la Franja del Besòs, dels barris perifèrics de Barcelona i també de Montcada i Reixac, Badalona, Sant Adrià i Santa Coloma. És que no em vull estendre molt perquè hi ha molta informació i a la web hi és. Durant el primer any és un any de formació enfocada al projecte musical de les propostes que seleccionen, que poden ser tant com a solistes com grups ja formats. O sigui, estem oberts, diguéssim, a que al solista se li pugui acabar formant una banda, ja siguin voluntaris, alumnes del superior o de l'escola del taller de músics. I llavors el segon any, una mica l'èxit d'aquest projecte seria poder entrar en el circuit cabal, que en diem, que és poder entrar a la indústria. Poder entrar a la indústria, ells t'haig de dir que només pel simple fet de poder fer concerts ja estan contents, però sí que tenim models d'èxit que amb alguns hem pogut treure un disc, que estan funcionant molt bé, i d'altres els hem introduït a la indústria a través d'altres empreses de manejament o del sector. Llavors, en canvi, tenim un altre projecte que és el del taller obert. Aquí és un projecte que bàsicament treballem en la música per treballar la inclusió social. O sigui, aquí els perfils són molt diferents, són gent realment exclosa totalment de la societat. Aquí treballem, com deia el company, gent que ens deriva de justícia, ens deriva gent de presons. Treballem molt en mà amb entitats del tercer sector, en l'àmbit social, sobretot amb gent sense sostre, en temes de violència de gènere, etcètera. O sigui, seria tot aquest perfil. I llavors que els has d'ajuntar, que també és un tema molt interessant a treballar, i llavors per això aquest projecte només es fa els dissabtes al matí, i en la primera part és una part comuna que treballen entre ells des de temes de percussió corporal, cant coral, una cosa molt senzilla, perquè l'interessant aquí és sobretot el tema de les relacions, de pensar que és gent que es relaciona molt poc, o sigui, no té un entorn, i allà hi mirem de crear un entorn. I la segona part es divideixen en 4 combos, amb un professor de cada combo, treballen en un repertori consensuat entre ells, i llavors la idea, fem el concert de Nadal i el concert d'estiu, però a més la idea és intentar buscar-los un concert més que seria com el plus, però no tenen, o sigui, es fa més difícil, així com per exemple amb el Cabal, que els recursos que hi ha al Cabal, també en part perquè venen via una part subvenció administrativa, doncs els recursos són diferents. I llavors el tercer projecte és el Refent Sintonies, que és un projecte que es pot aplicar a qualsevol comunitat, però en aquest cas treballem amb el col·lectiu gitano de Gràcia, i és un projecte de formacions perquè siguin formadors. I llavors ells puguin anar a centres cívics, casals de joves, i treballar com una línia pedagògica d'un projecte conjuntament amb ells. Aquí també intervé, per exemple, Barcelona Activa, que els fa tota la part d'assessorament més des de la part laboral. I llavors a la indústria com entrem? Doncs jo et dic que el projecte més clar que veig com entrem a la indústria, i si té una part transformadora, és sobretot amb el Cabal Musical, que a més el que va d'any, per exemple, amb els diferents projectes que han passat, em sembla que estem al voltant, hem arribat a fer 80-90 concerts, per nosaltres això és un èxit, i a més, no només crec que és important aquesta vessant de la indústria, sinó també recalcar molt
que aquells projectes o aquelles persones que es beneficien d'un tema social també han de ser conscients que hi ha un tema molt important que per mi és el retorn. Ells també implicar-los en d'altres projectes socials i que puguin ajudar altra gent, igual que se n'han pogut en sortir. Molt bé. Aquí el següent a parlar és l'Òscar Rando. L'Òscar ve del Festival Esperanza de l'Hospitalet de Llobregat. Ai, perdó, del Prat de Llobregat. Perdó, això els del Bages se'ns confonen aquests termes. Esteu agermanats ja quasi bé. Bueno, la qüestió és que en el cas de l'Esperanza és un festival de música, de circ, però hi neix amb una intenció molt clara que va més enllà del que seria la part d'indústria. O sigui, no és un festival tal qual, sinó que neix per una altra idea. Com valores l'experiència d'aquests anys com a festival, el que ha mogut, el que mou, val la pena, com a indústria surten els números? Home, preguntes per una valoració i la valoració és positiva. Acabem de fer 10 anys i jo crec que si les valoracions no són positives doncs és molt complicat que un projecte pugui... Sobretot quan és un projecte que sempre hem defensat que no és un festival finalista, sinó que és una eina per intentar, com bé explicaves, poder donar resposta a altres necessitats i altres elements que a nosaltres ens preocupen. En aquest sentit jo entroncaria amb la pregunta que fèieu, de dir la indústria té un potencial transformador. Home, la indústria entesa com que darrere qualsevol indústria hi ha persones, òbviament té un potencial transformador. Al final són les persones les que decidim transformar o no transformar. Però parlant d'indústries, per exemple, per posar un exemple clar, podríem parlar d'indústria telefònica. Fa temps una empresa telefònica a nivell estatal feia un anunci que parlava de «Jo soy de Movistar». Dic, la indústria de Movistar, la indústria Som Connexió, que és la meva indústria, que és la meva cooperativa amb la qual jo participo amb 4.000 i escaig persones més a tot l'Estat, hi ha unes diferències molt importants per entendre i per definir primer de què parlem quan parlem d'indústria. Llavors, amb els paràmetres actuals de la indústria musical, jo entenc que l'element transformador és molt residual. Transformador residual perquè al final no anem de les mans. Comentava la companya abans quan deia que hem de ser capaços de fer la connexió, d'intentar vertebrar projectes i connexions entre la gran indústria cultural i aquests projectes tan guapos que tu has posat o que podrien representar el Festival Esperanza, perquè aquí segurament és on podria estar el potencial transformador. Llavors, per mi, la indústria pot arribar a ser, i tenim la constància, per exemple, al Barriàs en Cosme, un element transformador, perquè la indústria té la capacitat, si posem la intencionalitat amb el com volem practicar aquesta indústria musical, en generar inèrcies que poden acabar potencialment transformar un barri, una realitat o fins i tot un sistema econòmic. Llavors, per mi, parlar de transformació a través de la indústria musical entroncaria de forma molt clara amb fer una reflexió molt profunda sobre quin tipus de model d'indústria musical també volem. Volem una indústria que estigui al servei des d'una altra perspectiva. Òbviament no és comparable. Segurament la més gran indústria cultural que tinguem en aquesta sala segurament mai serà comparable a l'exemple Telefònica que posava abans. Però hem de fer una reflexió molt potent per si volem aquest model d'indústria o volem un altre model d'indústria. A partir d'aquí, quan posem la intencionalitat amb el com, jo estic convençut que la indústria té una gran capacitat. Jo ho hem demostrat a Sant Cosme, ho hem demostrat a molts altres llocs, ho demostrem molts dels projectes que tenim per aquí i que s'han presentat, però òbviament és molt important on volem posar la intencionalitat. Volem continuar sent, per no ficar-me en un berenjenal, parlaré de telefonia. Volem continuar sent de Movistar o volem continuar sent de Som Connexió, volem continuar sent d'Endesa o volem continuar sent de Som Connexió. Jo crec que aquest és un element i un símil molt interessant com un primer element de reflexió d'aquest potencial transformador que podria tenir la música, però si posem èmfasis amb el com. Molt bé, i l'altra persona que ens acompanya és el Joni. El Joni és un gran dinamitzador. Jo crec que en aquest sentit, dels que potser esteu aquí, tot i que no estic segur que la paraula no t'agradarà, però formes part en el sentit que el teu negoci discogràfic, editorial, manejament, d'alguna manera és indústria perquè a tu no et subvenciona ningú, ets una empresa privada en aquest sentit, però que has tingut molt clar, com altres exemples que podríem trobar, que aquesta indústria va directament cap a una manera de fer les coses molt concreta i té molt de social, fins i tot podríem arribar d'aquesta connexió amb lo polític, de transformació.
Sí, jo venia... Bueno, primer demanar disculpes, m'han fet seure a la vostra dreta, no m'ho tingueu en compte. Venia amb un discurs, no? O sigui, bueno, m'havia pensat una mica, estic aquí com a Casbah Music, segell discogràfic, perquè hem publicat uns quants discos solidaris, diguéssim, per intentar donar suport a col·lectius poc afavorits o amb necessitats diverses. Però la Núria ha parlat molt de l'ADN i l'Òscar ha parlat de que la indústria, com que hi ha persones, té capacitat transformadora per les pròpies persones. I llavors, recapacitant amb tota la jornada d'avui, me n'adono que en realitat per la nostra banda està dins el nostre ADN, intentar canviar les coses, i me n'he adonat perquè al llarg dels anys hem col·laborat amb Voces, que estava aquí el Pablo, hem col·laborat amb el TEP, del qual s'ha parlat abans, que era una entitat d'aquí del barri del Raval. A través de persones, avui m'he assabentat que publiquem els discos de músics que estan donant molt de suport participant al cor gospel de dones. No és casualitat tampoc que quan la Laia Serra era música, diguéssim, del circuit comercial o professional, els discos li publicàvem nosaltres, i te n'adones que bé, en realitat som indústria sense cap mena de dubte, però depèn de com vulguis fer la indústria, tens la capacitat de dirigir-la. A nivell discogràfic, per exemple, hem publicat molts discos d'artistes migrants, diguéssim, no? Però també hi ha una realitat transformadora quan apareix a Barcelona un segell com Slow Walk, que es dedica exclusivament a intentar publicar discos d'artistes africans residents a Barcelona, que segurament la gran indústria no s'hi dedicarà a això. I aquí vaig a per on has començat, que de vegades la indústria no busca un retorn econòmic. Nosaltres crec que fem tot el contrari. Busquem recursos econòmics de la indústria més comercial, que també fem nosaltres, per invertir-los en indústria transformadora. Bo, això. Abans de passar una mica a la fila zero, clar, jo entenc que en tot el que estat parlant avui hi ha aquesta... Si estiguéssim en una vessant economicista, que és en la que es mou bàsicament el nostre món, gairebé tot el planeta, es basa en aquesta idea del creixement constant, de si no guanyes no existeixes, perquè no podràs tirar endavant. Com creieu que en aquest cas hi ha un dels temes que ha sortit també abans, és el tema de la dificultat de la transversalitat, de que qui soc? Vaig al Departament de Cultura, vaig al Departament de Benestar Social, vaig al Departament d'Educació, entre aquests departaments no estan connectats, això és una realitat que jo vaig poder conèixer anys enrere en un estudi que vam fer i que te n'adones que no, a no ser que sigui casualitat que certes persones es coneixen, rarament es troben per fer reunions conjuntes per dissenyar programes o donar sortides a aquesta transversalitat que sí que hi és present. El que volia dir en el fons també és, quan parlem d'indústria, creieu que aquesta indústria que representem o que representa molt aquesta àrea té en compte aquests intangibles? És a dir, la indústria ens parla de PIB, però no ens parla de FIB. Ens parla de producte interior brut, però no ens parla de felicitat interior bruta. Llavors, com creieu que es poden generar oportunitats des d'aquí també? Perquè al final, si el que busquem amb tots els tipus de col·lectius és que la gent estigui millor, en realitat qualsevol persona, si li preguntes, segurament tothom vol estar millor. Llavors, quines oportunitats, per exemple, en el cas que deies de l'orquestra, de cop i volta heu vist com els propis músics descobreixen que ells també són transformadors i que poden fer altres coses, per tant també generen altres activitats que fins ara no sabien que es podien fer. Per dir alguna cosa, no sé si cobreu pels vostres assajos que feu, però en tot cas seria una manera també de tenir ingressos o d'anar a fer classes a altres llocs, etc. Com creieu que s'ha de resoldre aquesta mirada? Perquè nosaltres no sé si podem anar al Departament d'Indústria a trucar a la porta, no? De cara a les institucions s'ha de pressionar molt fort, jo crec.
perquè vivim en una piràmide capitalista i les institucions se senten còmodes en aquesta piràmide. Llavors, suposo que a aquestes alçades l'Esperanza rep alguna subvenció, perquè si no seria un escàndol, però estic convençut que ha tingut molts més problemes per rebre subvencions l'Esperança que qualsevol altre festival comercial del nostre territori. Sí, de fet és un gran matís de dir, perquè quan parlen, per exemple, d'economia solidària, el Festival de l'Economia Solidària diuen que és l'economia subvencionada i un pebrot, l'economia subvencionada és l'altra. L'economia subvencionada són les grans corporacions multinacionals, la SEAT, no estic qüestionant, no estic jutjant que estigui bé o que estigui malament de dir, però és exactament això i té tota la raó del món. El Joan en algun moment ha participat d'alguna Esperanza i òbviament la nostra relació després de 10 anys hem tingut suport de la Generalitat de Catalunya un cop en 10 anys. Hem començat a tenir de la Diputació fa 2 anys, tampoc és una qüestió, és un procés, hem d'anar treballant. També aquests projectes que es construeixen des de la base tenen altres singularitats i segurament la nostra relació natural té més a veure amb lo local, amb l'administració local, que no pas amb la Generalitat. Això no vol dir, com diu el Nacho, també que anem a tocar. Per exemple, nosaltres aquest any estem apostant molt per la transversalitat com a festival. De fet, ens han trucat per primer cop departaments de la Generalitat amb l'Esperanzas Mujer o amb els temes d'economia solidària, interessant-se per al marc que representa el Festival Esperanza per poder traslladar coses. Aquest element que dèiem, que té capacitat de transformar des de la perspectiva que tenim molta capacitat de poder connectar en un moment on la gent està feliç i les coses entren d'una forma molt més interessant. Sobre la pregunta que ara se m'havia anat alçant... Una mica la reflexió de com nosaltres podem demostrar que també és indústria, tot això. Sí, és una llanada del Santo al Cielo i tal. Nosaltres ara mateix, no sé, intentaré ser molt breu perquè és entrar com hem parlat del nostre llibre, però nosaltres hem detectat que la nostra oportunitat som, com sempre, les persones. Dic, l'últim recurs del pobre sempre són les persones, dic, no busquem més enllà, i les persones de forma àmplia, la comunitat de forma àmplia, hi pot caber tot allò que nosaltres entenem que pugui. Nosaltres sempre havíem entès de forma molt natural que en el nostre format hi cabien els músics i les músiques, en el nostre format hi cabien les persones, els festivaleros, les festivaleres, entenien que hi cabien les entitats d'economia solidària, les entitats que es dediquen a intentar posar un granet de sorra al món per intentar transformar realitats, el que està passant en Open Arts o el que està passant a molts llocs del món, posar aquest granet de sorra. Des de fa un temps, amb la incorporació, per exemple, veig aquí que hi ha gent del Canet, amb la incorporació, diguem-ne, la nostra forma de pensar o d'intentar interactuar, veiem que hi ha festivals que són molt potents, que tenen una gran capacitat, que podríem reconèixer com aquesta indústria de la que estem pensant, la que estàvem pensant, i descobreixes que sí, clar que tenen voluntat de transformar coses. El que passa que la indústria és molt fotuda, hòstia, és que aquesta idea d'indústria, el fer un moviment de transició que pugui plantejar-nos, primer que cal, això dels plans estratègics, però no podem canviar les coses d'un dia per l'altre. Llavors, quan tu preguntaves, tu creus que amb aquesta indústria hi ha voluntat de poder transformar? Jo, amb la que conec, crec que sí. Una altra cosa són els impediments, òbviament les pròpies resistències individuals que tenim al canvi, que tenim i que són fortes, però com a indústria és molt complicat. Llavors a mi també, com soc molt allò dels símils, com us posava abans amb el Movistar i amb l'altre, no sé si coneixeu, jo no tinc res a veure amb la música, no sé ni tocar la guitarra, jo soc educador social i la motivació que tinc en un festival és que és una eina de transformació brutal i ho tenim claríssim, de dir, algun dia espero aprendre a tocar la guitarra i cantar alguna cosa. Em van pujar a l'escenari a l'última Esperanza al Nacho i l'Oriol i em va donar molta vergonya, era una història que no sabia on ficar-me, però amb aquesta idea de fer comparatives, jo que soc educador he treballat molt amb persones amb discapacitat. Si mirem 10 anys enrere la realitat de les persones amb discapacitat i mirem el moment actual, doncs veiem que hi ha millories significants. No està tot el que volem, ni està tot com ens agradaria que fos, però hi ha millories. Això parteix d'una voluntat d'intentar canviar les coses i parteix també d'una acció legislativa. Hi ha una llei de suport a les persones que tenen discapacitat, per exemple, per afavorir la seva inserció laboral. I diuen que si no són capaços d'afavorir directament aquesta inserció laboral, que no li interessa pràcticament a la gran part d'empreses, doncs muntem això dels centres especials de treball perquè tu puguis fer una acció substitutiva que d'alguna forma et permeti anar situant i treballant aquest dret, perquè aquestes persones tenen dret a treballar també, de dir, aquestes persones tenen dret a poder desenvolupar una vida plena com la nostra a través del treball. Aquí hi ha un risc, com sempre. Un cop fet el substitutiu,
hem de ser molt curosos en que aquest substitutiu no sigui un element permanent. Les persones amb discapacitat tenen la necessitat i l'obligació moral per part de la societat de tenir una inserció laboral en una empresa normalitzada. I al final el problema és que quan fan els substitutius, d'alguna forma nosaltres, en aquest procés que estem amb el Festival Esperanza actualment, que volem cooperativitzar el festival, l'element és com volem apropar el major número de persones de la nostra societat a un model de cultura que sí que està demostrant que es pot transformar. I volem que un gran festival d'aquest país, independentment d'en quin punt estigui actualment, de si pot, no pot, si vol, no vol, però que si li sona una miqueta aquesta idea que la música hauria de ser alguna més que només passar-s'ho bé en un festival, doncs, per exemple, pugui participar d'un festival com el nostre. I a través d'un festival com el nostre podem donar resposta a aquelles necessitats que sí que segurament ens faran vibrar a totes i a totes les persones que estem aquí. Segurament serà molt complicat, aquestes preguntes que faig però que no vull que contesti ningú, serà molt complicat dir que no a intentar tirar endavant un projecte de suport a la tasca d'Open Arts a la Mediterrània. Segurament totes les persones que estem aquí vibraríem amb aquesta història. Si la cultura l'entenem com una eina potencialment transformadora, doncs aquí tenim exemples, amb aquest vídeo que has passat tu abans i amb la taula rodona que hem tingut abans, tenim exemples clars de com des de la gran indústria podem començar a vehicular des d'allà també aquesta fortalesa transformadora. Deixaria aquí. Vaya rotllo m'he pegat. Sisplau. Sí, és que volia dir una cosa també a resposta a la teva pregunta, perquè em sembla molt interessant. Per exemple, nosaltres com a orquestra tenim el projecte social, però la gent que tenim més a prop són els nostres músics. I en el nostre cas, com que has preguntat abans, són propietaris de l'empresa i llavors estan implicats d'alguna forma. Però ara també com a empresa tenim una mica la responsabilitat que no només estiguin allà per guanyar diners, sinó també per guanyar felicitat. A part que amb una orquestra sinfònica guanyar diners avui en dia no és la cosa més fàcil. I per això sí que fa una gran diferència si els músics quan venen a assajar poden estar en contacte amb diferents col·lectius. A la tarda alguns van a col·les a donar classes i es troben en la situació que tenen 25 nens amb violins, violes i cellos i que toquen a la vegada però volen aprendre i els hi han de fer classes, que toquen repertori que és cada cop una mica nou i interessant, i crec que sí que també, o sigui, a dintre de la indústria, com ho diries, tenim una mica també una responsabilitat social pels nostres treballadors de mirar que no només hi ha un màxim de diners, que en aquest cas és difícil, com sabem tots, sinó sobretot un màxim de felicitat i de compromís amb la seva pròpia feina, això sí. Sònia, tu creus que aquesta indústria, o sigui, pot existir una indústria social? O sigui, de lo que estem parlant pot arribar a generar realment, des del teu punt... M'imagino que Propa Cultura també genera uns... Home, d'alguna manera, una de les coses que no equilibris. ens esperàvem de Propa Cultura és que hi ha grups socials que s'han agafat aquest programa com un programa de turisme per Catalunya, no? Vull dir que estan viatjant i de pas també estan consumint i estan... És a dir, s'ha generat un turisme intern que... Bueno, a mi com me'n diu l'Atrium de Viladecans, m'ha vingut un grup de discapacitat de Ripoll i m'ho diu ben content, dius... Clar, hi ha coses que no passen fins que no obres les portes, no? Jo el que volia aportar referent a això és que jo penso que hi ha unes inèrcies molt fortes de les administracions, de les institucions, una manca de treball transversal. És a dir, el programa Propa Cultura rep suport, afortunadament, de la Generalitat, de l'Ajuntament de Barcelona, de la Diputació i de les àrees de benestar social i cultura. Doncs jo penso i descobreixo que hi ha, de forma natural, molt poc diàleg per projectes. Això seria bàsic. Jo tinc molta esperança perquè penso que darrere de la indústria cultural hi ha persones. Hi ha persones que ens podem transformar i hi ha persones que podem canviar la mirada. Llavors, això em recorda una conversa que vaig tenir fa uns anys amb l'Ester a Madrid, que dèiem en aquests congressos haurien d'estar els que manen, els que prenen decisions i tal. Vull dir, perquè a vegades és molt difícil, davant de totes aquestes evidències, no reaccionem. És a dir, quan jo deia que qualsevol projecte o qualsevol festival que funcioni no té pas enrere, és que costa molt després dir no, ara prescindim i busquem una altra cosa. És tan evident que és transformador, és tan evident que fer feliç a més persones fa feliç als gestors, és tan evident que l'únic que hem de fer és provocar-ho i realment incentivar-ho i contagiar-ho i sensibilitzar. A partir d'aquí, una mica de... Vull dir, és molt lent perquè és veritat que la inèrcia és molt forta i la pressió
anava a dir, dels privats o de la indústria és molt fort i tal. Però, evidentment, jo crec que si estem aquí és perquè estem descobrint que hi ha... Però és que hem d'anar una mica més ràpid, no? Hi ha algú que mani aquí? Dels que manen o encara no? Bueno, els enviarem els vídeos, com a mínim. No, jo crec que tots tenim un poder d'influència molt més gran del que... Suposo que des de la pròpia acadèmia una de les voluntats d'intentar posar tot aquest fòrum aquí davant era veure això, no? Si no som un altaveu, o sigui, com deia el Gerard a l'inici, finalment l'acadèmia neix com la possibilitat de visibilitzar un ecosistema en el qual formem part moltes mirades diferents, però que tots venim d'aquest apartat. El que passa és que seria molt interessant treballar en paral·lel dos binomis. Un seria més legislador, més obligatori, de la mateixa manera que l'escola inclusiva és obligatòria i tenen l'obligació d'agafar 2 places, nens amb discapacitat, etc., i ningú es planteja tal. Jo crec que segurament una mica de legislació en tot aquest aspecte ens aniria molt bé per donar el pas al que no estigui pel tema, però després hi ha el canvi de mirada i la sensibilitat, que si no va en paral·lel no funciona, perquè és quan la inserció laboral no funciona, perquè no se la creu ningú, perquè no hi ha hagut educació inclusiva que pensi que no és això d'acceptació de la diversitat, no és avantatges i riquesa de la diversitat. Si això no ho has viscut a l'escola, és molt difícil que després, com a empresari, facis això, sinó que gastaràs amb el proveïdor perquè el centre d'escola especial. Per tant, el futur continua estant amb l'educació, penso. El temps passa i vola i em sap molt de greu perquè aquí hi ha molta xitxa i moltes coses que podríem aportar. Àlex, no sé si vols tancar una mica la ronda abans que et donar una mica de pas. M'agradaria la gent de la primera fila 0. Jo volia afegir, per exemple, que una experiència molt bona que tenim en els diferents projectes és que, per exemple, músics de primer nivell han acabat apadrinant aquests projectes emergents i inclús ara formen part del grup. Ho dic perquè també una frase que trobes molt, parlem d'aquests tops, diguéssim, que es guanyen molt bé la vida i són molt bons, ells mateixos també fan com la reflexió de dir i per què no puc tocar amb algú que acaba de començar? Ho dic perquè a vegades també enfoquem una mica tot que fem com packs, els bons amb els bons, els que comencen amb els que comencen, i crec que també és molt interessant que tot això es barregi. Crec que ens ajuda. Les estructures mentals que encara ens guanyen sempre, no? Aquí a la fila 0 hem convidat a persones molt interessants que ens tenen coses per aportar també, aquesta mirada. Un programador, un director de festival com tu, Marc, crec que és obligat de demanar una mica com ho veus, com ens consta que el mercat de música viva ha començat a fer passos en aquest sentit i grates sorpreses, no? A veure, és que suposo que si passes el micro a la gent... molt perdut. Sí, és una bestiesa, perquè a més vens aquí amb una idea i després d'escoltar molta gent i reflexionar, veure vídeos. Però hi ha moltíssimes coses a dir, així pinzellades, 75 milions d'euros de lliures de pressupost per accions culturals a un país. Clar, és que vivim en precari, partim de la base que la música aquí és precària. No us diré el meu sou, però riuríeu, us faríeu creus. Jo no sé si vius del Festival Esperanza, però sospito que no. Doncs hi hauries de poder viure. Clar, hi ha projectes que haurien de ser sostenibles econòmicament i no ho són. Aleshores, si partim d'aquesta base ja entenc que hem de ser molt realistes i hem de saber del que estem parlant. Des del mercat de música, que entenc que he vingut com a director artístic del mercat, doncs clar, estem contents per aquest darrer any, per exemple, vam poder tenir el projecte de Basket Beat, que em sembla que estàvem per aquí. Ara em dirà, va funcionar fatal. Nosaltres estem contents de l'experiència i realment creiem que el relat que hi ha darrere de projectes que poden ser artístics però a part tenen un relat social, crec que estem obligats com a esdeveniment públic a donar-hi lloc. Crec que el mercat de música com a mercat, per tant com a dimoni de la música, que és la que exposa productes culturals quan són projectes artístics, doncs també ha de donar opció, ha de ser una finestra perquè hi hagi projectes socials que puguin tenir recorregut comercial. I en aquest sentit Basket Beat, que és una proposta amb un rerefons social, però que té, després suposo que podràs explicar-lo més, però que té un públic, que és el públic infantil, familiar, i en aquest cas amb unes edats més avançades, més juvenil, és interessant com també ho va ser la proposta d'Orfeus 21, que és un projecte que neix de la Fundació Jordi Savall i és una orquestra de músics refugiats i migrants de diversos llocs del país
I bé, doncs són propostes que creiem que han de tenir lloc i que han de tenir circuit comercial també, sobretot perquè tenen un relat i un rerefons social. I al marge d'això, des del mercat, com que és un món precari, com que hi ha gent que funciona molt bé, hi ha indústries, hi ha grans empreses que funcionen molt bé, la nostra vocació sempre ha estat donar oportunitats a artistes que estan consagrats, que presenten projectes nous, que tenen el favor de la premsa i del públic, però també tots aquests projectes que no en tenen tant. Per tant, donem veu a artistes que comencen. Fa uns dies parlàvem amb un mànager que té un projecte, que està treballant en un projecte que va sortir de Cabal Musical, Sick Boys, que és aquest exemple que ha rebut l'apadrinament, o no sé si finalment la producció artística de Dani Nello. Per tant, sí que hi ha projectes que funcionen i que poden tenir... I detectes un interès amb els programadors o encara se'ls ha de despertar una miqueta més amb aquest tema? Jo crec que el que forma part de la feina del responsable del projecte, o del mànager en aquest cas, que és el que ha de fer fort el relat per explicar el projecte. Nosaltres el que donem és l'oportunitat a posar-ho en escena i donem les millors condicions, intentem que tingui el màxim de programadors davant per explicar-se i també donen l'opció que des de l'escenari es pugui explicar el projecte, quin relat hi ha darrere. I l'última cosa també és el mercat de música, com deia, a part de donar veu a artistes que presenten projectes nous, també es fixa molt en la diversitat des de l'inici. Nosaltres, l'actual direcció artística, el mercat ha fet 30 anys enguany, però l'actual direcció artística porta 8 anys, i l'encàrrec que vam rebre era garantir la diversitat de gènere, però també de gènere musical, però també estem treballant en la paritat de gènere, la diversitat d'origen i de formats també és molt important. Per tant, garantir aquesta diversitat crec que també és important. I en qualsevol cas, crec, ara mateix després de tot això, que fem molt poc i que hauríem de fer molt més i que crec que hem d'utilitzar, jo crec que no només ha de ser simbòlic, sinó que ha de servir aquesta embranzida per conèixer-nos, reconèixer-nos i plantejar-nos coses més enllà del que estem fent. Gràcies. Tenim l'Ivet també. Hola, Ivet. L'Ivet ha fet servir d'alguna manera, com a artista, d'alguna manera has tingut una experiència molt interessant amb aquest tema, de com tu també t'has exposat com a artista i això imagino que genera una empatia, genera una sèrie de coses que t'han vingut a través de la teva obra. Bàsicament has fet un disc on desvetlles el teu treball personal o coses que t'han passat a tu i t'obres a poder-ho, com a artista, poder-ho comunicar, no? Jo fa 10 anys que em dedico a això, entre cometes, i no formo part de la indústria, no estic a cap catàleg de cap discogràfica ni de cap manejament, per tant, és un treball que tiro jo endavant i és un projecte molt sentimental. A dia d'avui, encara a la societat que vivim, ser sentimental per la indústria és ser fràgil, quan sovint és ser fort, és ser valent, és tenir identitat, no? I sempre he treballat sobre temes sentimentals, mai he parlat de política ni de temes socials, fins que em va passar una experiència de salut, com poden ser els trastorns de conducta alimentària, i vaig voler fer un disc sobre això. No volia amagar una cosa, ja que el meu projecte no té un punt, diguéssim, comercial, sinó sincer, doncs era una cosa molt visible i que creia que volia exposar-ho, no? Llavors jo allà he estat amb un parell de tractaments, un parell de centres, ingressada en processos llargs, i em va impactar molt ser espectadora de l'art-teràpia, perquè jo escric i canto cada dia, arribi a més o menys gent, però no escric des de voler fer diners, sinó com la meva manera de projectar-me, no? I quan vaig entrar en el centre jo vaig dir, ostres, jo no vull fer art-teràpia, perquè jo escric cada dia. A mi no em farà cap impacte, perquè ara mateix tinc un full en blanc aquí dintre. I el que em va impactar més és la gent que no sap tocar un instrument, que potser no té habilitats, que potser no sap pintar, que potser no sap posar nom a les coses i que pel fet que els hi deixen una guitarra o els diuen mira de fer un poema o mira d'expressar amb un color com et sents els beneficis psicològics i físics que obtenien, no? I és cert que aquest disc que vaig exposar això és el disc que més gent maca he conegut fora del sector de la música.
Deixeu-me fer una petita crítica, però realista, jo crec, del món dels programadors. Jo crec que ells tenen a les seves mans que la música no només tingui un benefici econòmic, que tingui un benefici emocional i que sovint la cultura que està al marge és la menys intoxicada, és la més de veritat. Per què els que no podem viure de la música, quan no ens graven, col·laborem més amb actes benèfics? Perquè és un projecte de veritat i no és un producte. Gràcies. Si les meves notes em fallen, tenies ganes d'intervenir també des del teu projecte Basket Beat? Sisplau, perdonat estàs. Disculpeu per parlar i després marxar perquè... Els horaris també no els estem complint. Fa molt lleig, sí. En tot cas, em venia a lligar una miqueta el que he anat vivint durant les estones diferents. El primer que a la primera taula m'ha sorprès que hi havia 4 dones i 2 homes i aquí hi ha una dona i 5 homes. No sé si la indústria o l'acadèmia, si és casualitat o són coses que descriuen en quin lloc estem en un lloc i en quin lloc estem a l'altre. En funció del que ha dit el Marc també, crec que nosaltres mateixos formem part de la problemàtica social. Tant la indústria com a les entitats, com qui sigui, pensem que els col·lectius, que els consumidors són els nostres receptors, els que tenen el problema, i em sembla que nosaltres som els primers que tenim el problema i que formem part de la problemàtica. Llavors, jo crec que hauríem de començar per aquí i, doncs sí, el Mercat de Música Viva ens va programar, és genial, per nosaltres no va anar bé tot el bé que podria haver anat, però és meravellós que ser-hi. Llavors, nosaltres intentem ser molt crítics, però també des de la celebració, la solemnitat i el reconeixement d'estar al mercat, com vam estar a la Fira Mediterrània i hem estat a altres espais. En tot cas, nosaltres intentem que els que fem tallers de Basket Beat, que fem 20 sessions cada setmana de Basket Beat a centres penitenciaris, a instituts, ens trobem amb els participants per fer una orquestra on tots som iguals. El Josep Maria ja no és l'educador, el Roger ja no és l'educador, som components del mateix grup. I això és increïble perquè jo vull continuar manant i l'altre vol continuar que se li digui el que ha de fer. I aquesta és la gran dificultat. Però en tot cas nosaltres estem intentant portar a la indústria, a l'escena cultural catalana professional, un projecte totalment mixt, on la meitat de persones no tenen la mateixa formació que tenim d'altres. I això és el que intentem fer, i aquest any, després de molts esforços, tenim 25 concerts programats amb l'orquestra de Basket Beat, així que hi anem cap amunt, i tots amb catxet, i amb un catxet que crec que està prou bé. Molt bé, moltes gràcies per la teva aportació. També tenim la Sílvia Duran, de l'ISEC. Hola, Sílvia. Com ho veu això, l'ISEC? Tu que tens la mirada una mica des de dins, una institució... Tinc la mirada, evidentment, des del Departament de Cultura i de l'ISEC. Prenc nota, evidentment, i és un tema que estem intentant treballar amb complicitat amb altres departaments, no exclusivament benestar social o educació, sinó salut i d'altres. Crec que és la capacitat de tothom, començant pels polítics, d'arrelar que la cultura té un poder de transformació social i no passa exclusivament per cultura, sinó passa per tots aquests departaments. Ens falta molt, si és cert, de treballar en equip i de treballar en xarxa. Ens passa que ens coneixem unes persones de cada departament, que sí que hi ha un treball i un feeling, però trobem topalls i hem de donar-hi la volta. Jo vull pensar que el govern actual, com a mínim en el programa de govern, ha posat en èmfasis que la cultura té un poder de transformació social. Vull pensar que entre tots podem sumar a fer aquest canvi i, evidentment, estar amb les persones. Les persones signifiquen projectes determinats que tiren endavant i que impulsen a que ens ho creiem tots, perquè sí que és cert que hi ha d'haver-hi aquest canvi de transformació i cada projecte va fent una engruna. No tindrem els diners d'altres països, la realitat actual econòmica del país és molt complicada i si no sumem, ens ajuntem tots, no podrem fer aquesta transformació.
és cosa de tots. Tenim un pes específic, cultura, hem d'ajuntar-nos a tots i amb això sí que realment hi confio perquè penso que tots tenim aquesta llavor de poder de transformació. M'agradaria també que aquí davant hi haguessin persones més responsables que jo, que sóc humil en aquest sentit, però sí que no deixo dia a dia de treballar per aquesta complicitat i aquesta suma. I això em fa sentir útil en la feina dia a dia perquè realment, i crec que això ja és un tema més personal, potser. Bueno, al final tots són persones. És important. I per últim, per tancar la fila, doncs tenim el Xavi Urbano del projecte Side Load, un projecte de dimensions petites però amb moltes fortaleses. Bé, hola. Una mica a través de les xerrades m'he fet una mica un resum al cap i és que veig com dues classes d'enfocar el debat. Aquests projectes culturals que entenen una mica aquesta idea del retorn social molt vinculat a aquesta responsabilitat social corporativa i aquests projectes que el porten a l'ADN molts cops perquè han nascut des de la mateixa base. Vull dir que no hem de fer aquest replantejament de quin és el retorn social que fem perquè ja ho porten intrínsec. I per dir una mica des d'aquesta idea, voldria invertir el títol de la xerrada i no pensar què pot fer la indústria per transformar la societat, sinó què pot fer la societat per transformar la indústria musical. Potser aquesta seria una de les grans claus a l'hora de pensar-ho, perquè estem com separant la indústria de la societat i en realitat la indústria com a sector productiu i com a sector econòmic està al centre de la societat. M'agradaria comentar-ho amb l'Òscar o amb el Joni, que heu parlat una mica del tema, com ho veieu. Bona palanca aquesta. Com que... Jo, si em permets, així una petita reflexió al voltant de la indústria musical i del que parlàvem abans també de les institucions. No sé si estaríeu d'acord amb mi en que festivals com el Primavera o com el Sonar haurien de rebre més subvenció de turisme que no pas de cultura. I aquí ho deixo. Esperem que ho reculli algú també això, però sí, segurament porta a reflexionar. Jo em permetria explicar un projecte que també crec que pot portar una mica de llum amb tot plegat, com en aquest cas és una gran entitat o una gran empresa de cop i volta agafa el tema de la RSC, la responsabilitat social corporativa, i intenta posar-la en joc. Us posaré un exemple que això ha passat els últims anys, un exemple de transformació a una entitat poc simpàtica en general, que és l'ESGAE, poc simpàtica fins i tot en el propi col·lectiu de socis de l'ESGAE, els propis artistes, cosa curiosa, no? L'ESGAE, des de fa uns anys, destina 500.000 euros anuals a projectes, bàsicament a treballar amb els seus propis autors que estan passant per dificultats. Per tant, venia de ser un servei assistencialista de l'època a passar a ser una mena de revolució perquè de cop i volta aquest espai que s'ha obert a l'ESGAE ha permès d'entrada contractar treballadors socials que planten cara, que poden acompanyar els autors i autores. Penseu que en els últims anys la crisi ha afectat moltíssim a tothom i especialment a autors i autores que portaven molts anys d'ofici, que estan amb 50-60 anys, que és el seu ofici, que de cop i volta s'han quedat sense recursos i sense palanques com per sortir del seu espai. Doncs un dels projectes més espectaculars que hem tingut ha sigut buscar entitats socials i poder comunicar autors que estaven passant amb necessitats. Ens hem inventat unes ajudes perquè l'ESGAE no pot pagar un sou, un salari a ningú, però sí que pot, a través d'unes dietes, unes formes, poder donar un ajut a aquest autor que està en precari, que està passant una situació difícil, i el podem connectar amb una entitat que necessita un cop de mà, on aquest autor podrà fer-hi alguna cosa. El retorn d'aquestes polítiques que han costat 4 duros han sigut al·lucinants, perquè de cop i volta tenim autors, gent molt preparada, gent que té un ofici, que de cop i volta no s'havia imaginat mai a la vida que podia tenir la seva feina una actitud transformadora. I és que el projecte és win-to-win.
l'autor es transforma perquè se n'adona que el seu talent posat a disposició d'un col·lectiu que no s'hagués imaginat mai, doncs té un potencial enorme i, evidentment, el col·lectiu X es beneficia del talent d'aquest autor, ja sigui guionista, ja sigui algú del món de la música. Us poso exemples des de, per exemple, una obra de teatre amb discapacitats... La indústria encara no té clar això, perdoneu. La Siri s'ha despertat. Doncs hem posat, per exemple, amb una associació de persones amb paràlisi cerebral, doncs va anar-hi a parar un guionista que necessitava un cop de mà. Doncs aquest guionista no només ha acabat fent l'obra de teatre que encara se'n parla en la seva ciutat del que va passant allà, sinó que la pròpia entitat ha acabat contractant aquesta persona per seguir fent aquest treball de transformació. Llavors, aquest és un dels exemples de com una gran entitat, com en aquest cas l'ESGAE, que és cultural, ha d'estar més a prop, evidentment, del que estem parlant, que suposadament que d'altres, però com es pot crear aquest tipus també d'innovació. Finalment, a una casa com l'ESGAE, imagineu-vos amb el bé que li va també poder parlar d'aquestes coses, tot i que no surten titulars als diaris, perquè normalment els diaris intenten destacar altres coses d'aquesta casa. Però m'agradava poder-ho també mostrar com jo crec que des d'aquesta experiència que hem compartit aquests anys creant aquests projectes, doncs veure com realment jo crec que sí que hi ha futur amb les grans empreses, amb les grans corporacions, que finalment busquen maneres de traslladar, ja sigui aquesta responsabilitat social corporativa, ja sigui que és des de cor o ja sigui que sigui per la marca. I em refereixo a aquesta idea que em sembla que la deies abans, Esther, de que el sistema ens fagocita, doncs anem a fagocitar-los nosaltres a ells, anem a donar-li la volta, perquè al final totes aquestes marques necessiten rentar-se la cara de moltes coses, llavors potser és una oportunitat no només de rentar-los la cara, sinó que els hi puguem descobrir que un altre món és possible perquè ells el viuen, perquè el retorn que hem tingut, per exemple, de cartes que ens han fet enviar socis que han participat en aquests projectes, hem aconseguit que alguns directius llegeixin aquestes coses i s'han humanitzat de cop i volta. Per tant, jo crec que és una manera de que tots aquests projectes, finalment, si no agafem el polític de torn que decideix, però anem a darrere del polític, anem a la persona que és aquest polític, perquè és una persona, sigui home, sigui dona, el que sigui, i podem intentar que empatitzi amb tot això del que estem parlant, jo crec que és una de les palanques que tenim perquè això pugui tirar endavant. Sí, això és el que preguntava el Xavi, de com la societat pot ajudar a transformar la indústria, i aquí el poder és de cadascuna de vosaltres i de cadascun de nosaltres. O sigui, no hi ha... El que s'ha de fer és estar a sobre, i és el que deia l'Òscar al principi, de que, a quina entitat de telecomunicació estàs o a quina entitat d'energia. Una cosa que em ressona molt últimament i que m'ha vingut ara quan estàvem parlant és la idea de la normalitat. És a dir, això que passa en aquest món no és normal. No només al món de la cultura, allò que passa al món de l'economia, de la cultura, de les relacions humanes, amb les noves tecnologies, etc., no és normal. Hem d'avançar cap a una nova normalitat i l'hem de construir entre totes i entre tots. És una qüestió, i aquí la cultura juga un paper, la cultura de forma àmplia, un paper determinant. No hi ha cap model de futur possible que no neixi d'una aposta cultural determinada. Aquesta és la neutralitat també de la cultura no és neutra, tot és dual a la vida, la podem utilitzar per fer el capullo o la podem utilitzar per fer coses útils. El Festival Esperanza sempre s'ha intentat posicionar no com un gran festival, perquè tenim grans festivals al país, hi ha coses molt potents i tal, i amb les quals ni volem entrar i tal, però sí que ens hem posicionat, i aquest és el nostre nínxol, com els més útils. Volem que la cultura sigui útil pels reptes presents i futurs, és a dir, perquè tenim un món amb el qual hem de canviar la nostra relació amb ell. No hem de canviar el món és meravellós, hem de canviar urgentment la nostra relació amb el món, i aquí la música, que tant ens ha inspirat, els educadors i la gent que muntem un festival com l'Esperanza, té un paper determinant. Si em deixes, Nacho, d'una forma molt ràpida, venia pensant també de dir, mai ens havia passat, però els 2 últims mesos de la meva vida han estat meravellosos. Han estat meravellosos no només perquè he tingut pel mig un Festival Esperanza, tot el que comporta, sinó perquè he tornat a marxar de missió amb Open Arts a rescatar vides a la Mediterrània, perquè vaig tenir l'oportunitat d'anar amb el So i amb els Pallasos en Rebel·lia a Palestina, a camps de refugiats on és raó humana
porta només misèria, llàgrimes, fan, morts, i nosaltres hem anat a portar cultura, hem anat a portar música, a veure com la gent podia riure i com els nens i les nenes palestines es rebien amb les seves millors robes. De fet, ens va impactar molt com venien uniformades, perquè els deien, però per què no seieu per veure els concerts i per què no esteu al terra? I ens deien, no seurem al terra perquè portem les nostres millors robes, perquè això que esteu fent per nosaltres és el més especial del món, és el més especial segurament que ens ha passat en aquest any. Hem tingut a l'Esperanza, hem tingut amb el Cor Safari, el cap de gira de Charango i tal, el cap de gira de gossos, i a l'Esperanza és mujer, el momentazo de les dones sàvies del barri de Sant Cosme amb la Mare Barros. Mireu els vídeos, sisplau, si algú dubta del potencial transformador, del potencial que té la música de connectar coses, que miri els vídeos d'aquest moment, amb les dones sàvies, dones de 70-80 anys que ningú donava ni un euro ja per elles i estan empoderades i ajudant a transformar la seva realitat del barri. I per últim, convivint durant 10 dies amb els nens i les nenes del Cor Safari a casa meva, amb la meva família, les meves filles. Tot això és el potencial transformador de la música. I és una cosa que hem de començar a creure de forma importantíssima, perquè hem vingut a aquest món per intentar viure dignament, per ser feliços. I la música aquí pot aportar moltíssimes coses. Moltes gràcies, Òscar. Esther, molt breu perquè... Sí, no, jo només... Ara, Manel, no em renyis. Com que jo sóc recent estrenada a l'acadèmia, perquè quan em van trucar no sabia ni que existia l'acadèmia, perdoneu, és així? Sí, això explica una mica. Però ara ja sóc sòcia. I jo penso, no sé si el Manel hi estarà d'acord i l'Edu també, que jo crec que ens hem de comprometre, com des de l'acadèmia, a recollir i fins i tot a fer un petit grup de treball, de redacció, a partir del que ha passat avui aquí, i com molt bé deia la companya de l'ISEC, la Sílvia, de portar-ho a les institucions. I de dir, senyors, si hem de transformar des de nosaltres el que està passant, doncs no ho deixem com una cosa així, ens podem trobar cada any, però en el mentrestant, que és el que a mi m'agrada sempre, el mentrestant hem de fer-hi coses. Molt bé. I et sembla bé, Manel? Manel, recollim la proposta. Em sembla perfecte, estic aquí. Hola, què tal? Molt bé. No, em sembla molt bé i de fet la idea de l'acadèmia precisament d'organitzar aquesta jornada amb aquesta temàtica era la d'acostar-nos per primera vegada diguem-ne a tot el que representa la música comunitària. Ho he dit a l'inici del matí de la jornada, hem començat a recollir informació a través d'un formulari dels distints projectes socialment transformadors que des de la música s'estan duent a terme a Catalunya. Òbviament no els coneixem tots, òbviament hi ha molts d'aquests projectes que hem vist aquí avui que no coneixíem. Si esteu treballant aquest tipus de projectes, sisplau, poseu-vos en contacte amb nosaltres, us facilitarem els formularis i començarem aquest treball portant a la pràctica aquest directori de projectes de la música socialment transformadors, siguin del tipus que siguin, s'adrecin a qui s'adrecin, siguin festivals, siguin centres educatius, siguin, en fi, qualsevol mena de projecte d'aquestes característiques. Aquí a la coberta, a la contraportada del programa d'aquest matí, teniu el nostre contacte, també el teniu a la carpeta que us han donat, perquè ens pugueu fer arribar els vostres suggeriments i en fi, els vostres e-mails i les vostres informacions perquè puguem fer un directori de projectes socials ben complet. I res més, finalment dir-vos que tenim també el compromís, i també ho he dit al matí, al veure l'acollida extraordinària que ha tingut la jornada aquesta i el compromís de mirar de fer-la cada any i veure, no sé si en aquest format o en un altre format, això ho estem treballant. Tots vosaltres esteu convidats a participar d'aquest treball, d'aquesta definició de conceptes, d'idees, a través dels grups de treball de l'acadèmia. Crearem un grup de treball
de música i comunitat, o música comunitària, a la que ens agradaria molt que vosaltres que esteu treballant, tota la gent que està treballant en aquests projectes, hi participés. I a partir d'aquí ens convertirem, a poc a poc, o ens volem convertir a poc en aquesta entitat paraigües que entenem que el sector de la música, vist des d'on es miri, necessita per tirar endavant, per reclamar la dignitat de la música, per posar-la en valor, per reclamar la dignitat de les professions, dels músics i dels professionals que treballen en el sector de la música en altres professions. Em sembla que acabo de fer un discurs de cluenda, no? Per tant, agafem el repte de seguir treballant, d'obrir aquest grup de treball a l'acadèmia, com deia, intentar l'any que ve tornar-hi, i aquest directori, com deia el Ferran, és molt important. Ens hem de fer visibles. Per tant, ens hem d'ajudar els uns als altres a fer això. I ara, per anar tancant, m'agradaria que vingués la Nieves aquí a l'escenari, que és la que ens presentarà aquesta última actuació abans d'un petit refrigeri que hi haurà tot sortint. Moltíssimes gràcies a totes per estar aquí. Em dones la paraula? I tant, jo el que vulguis. Molt curta? Sí. Vale. Jo estic avui molt entusiasmada per molts motius. Primer, perquè soc molt i molt gran, jo soc de la prehistòria, diguéssim, musical. I per fi veig que hi ha tantíssima gent que comença a entendre què és la música i què és l'art. I també volia donar un toc poètic a tota aquesta assemblea. Òscar, m'has emocionat, eh? Bé, tots heu estat molt bé, però perquè ets utòpic i l'utopia és el que fa marxar el món. Tots nosaltres tenim aquesta utopia de l'art, de la música, de la transformació, etc. I estava pensant en un escrit del Galeano que diu que un seu amic va pujar al cel i des del cel va veure la terra fosca com una gola de llop, però que hi havia tot de llumenets. I aquests llumenets que es veien en allò eren tota la gent que tenien l'utopia de transformació. Ens quedem amb això. Visca l'utopia. Bueno, pues buenas tardes a todos y a todas. Yo soy Nieves y soy la directora del Joc de la Dona. Gracias. Todo el escenario. Bueno, pues lo primero es agradecer en nombre de todas las personas que configuramos el Joc de la Dona la invitación para que nuestro grupo de gospel esté aquí con todos vosotros y en este marco de música y transformación social. El Joc de la Dona, que es el proyecto que Oblatas tiene en Barcelona, pues hay cientos de nombres de mujeres con sus historias, de diferentes culturas. Todas ellas llegan un día cargadas de ilusiones y esperanzas de construirse un futuro diferente al que tienen en sus países. Sus sueños son muy parecidos a los nuestros. Quieren una casa, un futuro mejor para sus hijos e hijas, un trabajo que les permita vivir, sueñan con libertad y con paz. Muchas de esas historias tienen un comienzo que se podría describir con la palabra desigualdad, o también injusticia, o también pobreza. Por tanto, saben bien lo que es el sufrimiento y el dolor. Oblatas, desde el Joc de la Dona, ofrece un espacio de acogida, donde puedan expresar lo que sienten y desean, donde se les apoya en sus luchas, se celebran sus logros y se acompañan sus dolores. Ellas van dando forma a sus sueños con las posibilidades que esta sociedad les ofrece. No es fácil y ellas lo saben. El coro Dona Gospel se define como un proyecto de emprendimiento personal a través de la expresión artística del canto. Las mujeres que participan aglutinan la pasión por la música con un proyecto personal de autosuperación. Lo concebimos como un espacio de encuentro entre mujeres, con ganas de salir adelante, superando miedos y dificultades. Los contextos de exclusión social de las mujeres
es roto por la fuerza de sus cantos espirituales. Les hacen sentir fuertes y el ritmo de sus cantos las hacen trascender y superarse. Esa fuerza la contagian al público y por un rato pensamos que el mundo de verdad puede ser diferente, inclusivo y posibilitador. Este grupo de gospel es un canto a la lucha, la fuerza y la ilusión por reconocer dignidades y creer que siempre, aun en medio de las dificultades, es posible la alegría y la esperanza. Esperemos que les guste. Muchas gracias. A les solistes. Vale. Seguirem amb un gospel nigerià. Ja no us entretindrem gaire més, que ja sé que heu estat molta estona asseguts, però ara podeu ballar també, vull dir que ja no fa falta que estigueu quiets.
Núria, Núria. Hello. Somebody's crying, Lord. Somebody's praying, Lord. Somebody's crying, Lord. Somebody's praying, Lord. Oh Lord, hear my prayer as I lift my voice and say, I need your love today. I need you right away. Somebody's crying, Lord. Kumbaya. Somebody's praying, Lord. Kumbaya. Somebody's crying, Lord. Kumbaya. Somebody's praying, Lord. Kumbaya. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares. I know we'll make our way. Yes, we will make a way. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares. I know we'll make our way. Yes, we will make a way. Somebody's crying, Lord. Kumbaya. Somebody's praying, Lord. Kumbaya. Somebody's crying, Lord. Kumbaya. Somebody's praying, Lord. Kumbaya. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares. I know we'll make a way. Yes, we will make a way. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares. Oh Lord, yeah. Kumbaya. Kumbaya. Oh Lord, say kumbaya. Oh Lord, say kumbaya. Oh Lord, say kumbaya. Oh Lord, say somebody. Say somebody feels like no one cares. Oh Lord, kumbaya. Kumbaya. Oh Lord, say kumbaya. Oh Lord, say kumbaya. Lord, kumbaya.
ponkelela balipele maka kumbabana. Bonse abamu ponkelela balipele maka kubabana. Kubabana. Kumbabana bakwalesa kubabana. Kubabana bakwalesa kubabana. Kubabana kubabana bakwalesa kubabana. Kubabana kubabana bakwalesa. Bose abamu ponkelela balipele maka kumbabana. Bose abamu ponkelela balipele maka kubabana. Bose abamu ponkelela balipele maka kumbabana. Bose abamu ponkelela balipele maka kubabana. Kubabana. Kumbabana bakwalesa kubabana. Kumbabana bakwalesa kubabana. Kubabana kubabana bakwalesa kubabana. Kubabana kubabana bakwalesa kubabana. Kumbabana kubabana bakwalesa kubabana. Kumbabana kubabana bakwalesa kubabana. Kumbabana kubabana bakwalesa. Anem ja amb l'última, ara sí. És Onisha, és un altre gospel nigerià i molt contentes d'haver estat aquí avui, de veritat, i tant de bo que tot el que s'ha dit sigui realitat. I've tasted of your power. Hey, Onisha, yeah. You have shown me so much more. You have shown me so much more than I deserve. Hey, Onisha, yeah. You're the God of awesome. You are the God of awesome wonders. I've tasted of your power. I've tasted of your power, Onisha Baba. Onisha, yeah. You have shown me so much more than I deserve. My eyes have seen, my ears have heard the wonders of your praise. When I behold the things you do, I just want to give you praise. The words you speak, the words
Onisha, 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 Iyanu, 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 Onisha, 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 Onisha. Let me see. Onisha, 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 Iyanu, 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 Onisha, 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 Onisha. Come on, let's go there, say, hey, Onisha, Iyanu. You are the God of someone. Tasted of your power. Tasted of your power. Onisha Baba. Onisha. You have shown me so much. You have shown me so